Bé, passem al següent punt, que també passa per urgència. És un tema d'intervenció i ve motivat perquè aprofitem aquest plenari i evitem haver de convocar un plenari extraordinari per a resoldre aquest tema, donat que l'expedient ja està acabat, encara que avui mateix, i compta també està informat a tots els grups. Aleshores, sobre l'urgència, si algú té alguna intervenció. Votem l'urgència, vots a favor. Es queda aprovada l'urgència per unanimitat. I sobre el fons, a veure, el regidor d'Hisenda ens fa un resum, que serà l'últim punt i passem a pres i preguntes. Ràpidament, hi ha hagut unes al·legacions a l'ordenança de la Fira de Nadal i avui mateix l'interventor ha acabat l'informe i ha fet jo la proposta i per això entra per urgència. L'informe ha admetit les al·legacions, però les denegar, sí, la paraula és desestimar, les desestimen totes. Si algú vol alguna aclaració, fer alguna pregunta o intervenció, doncs passem. Jo recordo que aquesta ordenança va ser aprovada per unanimitat de tots els grups. Aleshores, passem a votació. Vots a favor de la desestimació d'aquestes al·legacions? Doncs queda aprovat el punt per unanimitat.